els humans som peça clau en els ecosistemes. En depenem i els modifiquem, per bé i per mal. Anem a descobrir la petja humana al llarg de la història del temps i del paisatge en els parcs del Montnegre al Corredor, Litoral i Serralada de Marina. Per al gruix de la gent del present, la natura representa gaudi, plaer per als sentits. I d'ella en ressaltem allò que més ens crida l'atenció, que trobem bonic, que maco. Però el medi natural ha estat tradicionalment vist com a font de recursos, com a xopluc, com a proveïment de remeis o utilitaris. Dels líquens hem extret colorants i els hem emprat com indicadors de contaminació. Recursos alimentaris. D'antic vam domesticar el blat, o ens va domesticar ell a nosaltres. Vam modificar espècies per a fer-les treballar per a nosaltres, per fer-les més productives. Vam modificar els rius per circular-hi, per regar, perquè no facin nosa. Però molts animals s'han aprofitat de nosaltres, pardals barruts. Tot i que alguns, de retruc, ens beneficien. N'hem après molt del contacte amb els animals. Fixeu-vos en la cua del dragó. Li va tornar a créixer després d'alguna topada amb depredadors. També n'hem difós notícies falses. Es mengen la roba? Les serps eren una menja exquisida. Els hi vam atribuir propietats curatives, però també històries de por, per fer-los-hi agafar respecte, com la de la serp badruna, peluda. Aquesta és la blanca, la més forestal dels parcs. O les històries de la serp de Noia, que diu que va créixer a partir dels vells cabells llargs d'una noia que es banyava a la riera. O també la història de que pessiga amb la boca i amb la cua. No pas! Hem venerat la natura, n'hem admirat els seus monuments, n'hem vestit els nostres, com l'alegria de Tiana. Són referents. Espais de plec, de retrobament, de culte ancestral. Tot i que encara una part dels usuaris del medi natural són pagesos i buscarols, el gruix d'ells cerquen gaudir del lleure. La cacera n'és un. Tot i que abans fou font d'aliment i aviat, per alguns, control de poblacions d'espècies descontrolades. L'ús majoritari, però, és l'esportiu, també el contemplatiu. I anem a jugar. Quan no hi podem aprofitar els recursos, gaudir de la natura, la trobem a faltar. Ens troba a faltar ella? Els parcs acullen la gent que hi viu, que hi treballa, que cerca el lleure, que estima el medi, la gent que respecta la gent.